Hola, bona tarda, Meritxell. Hola. Acaba justament ara d'acabar el... Acaba d'arribar, sí, d'aquest maridatge, i sobretot el que més m'ha agradat és que he tingut molt comodín del públic, és a dir, han vingut molts dels enòlegs i clar, com a sommelier em va molt bé poder preguntar, com a periodista encara més, i així puc entendre millor el vi i així comunicar-ho millor. En la teva tast, per així dir-ho, feies una selecció de vins de la Déu Alella. Quins han sigut els que has agafat? Doncs he intentat que hi haguessi representació de totes les bodegues, però clar, a vegades també és molt pesat, no?, pels que escolten. Llavors he intentat agafar el millor de cada casa, no? Molta pansa blanca hem vist, molta garnatxa blanca, of course, algun vi negre, i bueno, hem fet maridatges amb àpats fàcils però simpàtics i que la gent ja li piqués el gust, això. Has acompanyat aquests vins amb un maridatge. Quin maridatge ha sigut aquest? Doncs mira, formatges, més de cabra, curats, després embotits, anxoes, perquè per mi aquests vins tan salins, ple de bona acidesa, es mereixien, i a més amb densitat, perquè hem tastat molts vins que tenien criança amb els llevats, criança amb fusta, i això dona un volum en boca que necessiten un àpat que sigui tan heavy com l'anxoa. Em sembla que no és el primer any, no?, que participes al tast? No, vaig estar fa uns anys, crec que almenys deu fer 8 o 9. I com has vist el canvi de fa 8 anys a ara? Molta penya, molt animat, i és que sobretot és una passada que la gent està molt informada i la gent té molta set de conèixer nous productes que siguin diferents, i la DO ho té, no?, que té productes molt ecològics, molt ben fets, i amb aquesta bandera pansa blanca que surta molt bé. I per qui no et conegui, presenta't una mica. Soc la Meritxell Falguera, soc la 5a generació d'una botiga de vins de Sants, que es diu Celler Gelida. Estic casada amb el vi perquè el meu marit també és enòleg, encara que no treballo amb ell, i treballo al magazín de La Vanguardia, al Time Out, estic a RAC1, escric llibres, faig moltes formacions, i em podeu trobar a Instagram a Wines and the City, que és també el meu blog. Sí, portes pràcticament el vi a les venes, no?, des de petita. Sí. I quan aquest tipus d'experiències, cada setmana quantes sols fer, o com és el... Doncs mira, últimament bastants. He estat de baixa maternal, però últimament moltes, i m'encanta, perquè és quan li agafo el pols al que vol el consumidor final, saps? Perquè si no, a vegades només parles amb sommeliers, amb premsa especialitzada, amb elaboradors, i em perdo el contacte amb la gent, que és el que m'agrada i és el que entenc, el que haig de comunicar i com s'ha de vendre el vi. Sols visitar aquest tipus de fires gastronòmiques? Mira, la veritat és que al tindre canalla petita vaig només a coses molt importants o que m'ha de motivar molt. L'Albert Vico a treballar amb mi, treballar aquí a Tiana, llavors si ell em demana a vindre, jo vinc. Aquest és sobretot el resum, i després hi ha gent que m'estimo moltíssim, com és el Josep Maria Pujol Busquets. Mira, just dos dies abans de tenir el meu fill estava jo per aquí, per les vinyes, o sigui que li tinc molt de carinyo aquesta denominació d'origen. Perfecte, o sigui, esperem que a futurs anys també repeteixis aquí. Ojalà, per mi encantada. I ja per acabar, què t'ha semblat l'espai de Cantera per fer el... Bellísimo, bellísimo, al·lucinant, muy instagrameable m'ha semblat.